Gaspar Casado. No. No. A mi tampoc. Ostres, no. No, Gaspar Casado. Pot ser siga el solista de l'OBC, de trombó, o és un altre? No, no me suena. I ara ens pots explicar qui és? Los artistas hacemos como el papillón, que cuando muere ha pasado todo. Bé, bona tarda, vespre a tothom. Ens fa molta il·lusió veure aquesta sala, aquest auditori toldrà tan ple per escoltar un concert d'homenatge a un dels nostres grans intèrprets, Gaspar Casado, en aquesta segona edició del projecte Reintèrprets que vam idear l'any passat des de l'Associació Catalana d'Intèrprets de Música Clàssica per homenatjar precisament cada any una figura històrica de la interpretació. Vull agrair en primer lloc a aquesta casa, al Conservatori Municipal de Música de Barcelona, per haver-nos acollit en aquesta edició i poder comptar no només amb l'aula de l'entrada, que hem pogut fer les dues conferències aquest matí, perquè portem ja el dia una mica llarg nosaltres amb aquestes dues conferències, una al matí i una fa una estona que ha acabat, i aquesta cloenda, que és la millor manera d'acabar, diguéssim, una jornada com aquesta, una gran jornada del cello, que hem tingut avui, que és amb la música, evidentment. Aquesta música del caçador compositor, també perquè sonaran obres del caçador compositor, però també obres d'altres autors que van ser rellevants en la vida i en la trajectòria artística de Casado. Nosaltres, per qui no ens conegueu, l'Associació Catalana d'Intèrprets de Música Clàssica va ser creada per grans artistes ja als anys 90, l'any 91 va ser fundada, per defensar la figura de l'intèrpret a casa nostra, defensar les condicions laborals, fiscals dels intèrprets, i és una feina que encara seguim fent al llarg dels anys perquè hi ha molta feina a fer perquè la nostra professió tingui tota la dignitat necessària. Ara estem molt ficats, per exemple, amb tot el tema de l'Estatuto de l'Artista, que sí que va sonant una mica a la premsa i als mitjans, simplement per anar millorant dia a dia les nostres condicions. Aquesta és el nostre cor com a associació, i per això tenim els nostres associats que ens donen el suport per poder representar-los, no només amb ells, sinó tot el col·lectiu davant d'entitats, institucions i les administracions públiques, que al final són les que han de decidir les polítiques culturals i musicals del nostre país.
De tant en tant ideem alguna activitat, algun cicle, i el nostre cicle d'activitat de tardor, hivern, és aquest Reintèrprets, que és aquesta mirada al passat. A la primavera tenim un altre cicle que és completament diferent, que és una mirada al futur, que és un cicle concurs per joves intèrprets acabats de graduar. Llavors són dues mirades molt diferents. Fem cursos de formació i ara estem a punt de presentar un estudi de dades de programació de música clàssica a Catalunya que volem fer anualment per començar a generar aquest tipus d'informació que és tan necessària i que no tenim, no la té ni el govern. Llavors ens toca a nosaltres fer aquest tipus de feina i la fem encantadíssims de la vida perquè és la nostra devoció tractar totes aquestes qüestions i a poc anar sumant granets de sorra en el nostre sector i concretament a la clàssica. Tenim avui una cloenda magnífica. No tenim programa demà perquè tenim la nostra comissària del projecte, que és la Gabriel Kaufmann, que després vindrà, que presentarà les obres. Ella presentarà les obres als artistes i ens explicarà algun detall perquè pugueu entrar una mica més no només en les obres, sinó en la significació que tenen aquestes obres pel propi Gaspar Cassadó. Hem vist aquests dos vídeos que hem penjat també a xarxes, que es pot veure molt bé aquesta cosa com una persona tan important i tan reconeguda en el seu temps, i es poden veure amb les frases que heu vist de grans músics, com pot ser tan desconegut el dia d'avui, sobretot pels joves músics que es dediquen a la música i que tenen intenció. Llavors, crec que es demostra molt bé una mica una de les mancances que tenim i que aquestes jornades serveixen precisament per pal·liar aquestes mancances. En tot cas, agrair als músics, abans que comencin a tocar, per haver acceptat la invitació i fer diferents tasts. Veureu que tenim 5 xelistes diferents que tocaran diferents obres i la Gabriel que ens presentarà. El més important, jo crec, és que sigueu aquí per escoltar tot això. I per començar, jo crec que la millor manera de fer abans els mòbils apagats, sisplau, que sempre a vegades ens en descuidem tots. Sí? Quan va morir? El 66, em sembla, Diuen. Apagueu els mòbils, sisplau, en silenci, i començarem abans del concert amb els intèrprets actuals que reinterpreten les obres més reconegudes de Cassadó, compositor i intèrpret. Quina millor manera que escoltar el propi Gaspar Cassadó en una interpretació que ara escoltareu en un àudio que serà el principi d'aquesta cloenda magnífica que hem tingut en aquesta jornada fantàstica d'homenatge al gran cel·lista Gaspar Cassadó. Moltes gràcies i segur que gaudireu moltíssim d'aquesta cloenda, d'aquest concert final. Gràcies a tots.
nocturn opus 9, número 2, de Chopin, enregistrat per Gaspar Cassadó en l'any 1927, amb la Giulietta Mendelssohn-Gordiani, que veiem a la imatge aquí. El meu nom és Gabriel Kaufmann i jo he tingut el gran plaer de ser l'assessora convidada per aquesta edició de Reinterprets. I això vull agrair a Daniel Blanc i Lluís Rodríguez i tot l'equip de l'associació per deixar-me formar part de l'organització d'aquesta fantàstica jornada. Avui tenim 4 joves violoncel·listes catalans i una servidora que interpretarem un recull d'obres que totes tenen un vincle molt fort amb Gaspar Cassadó i la seva carrera. Començarem amb Ramon Basal, que juntament amb el pianista Daniel Blanc interpretaran 3 obres molt relacionades amb Cassadó. Començaran amb la Complanta de Joaquim Cassadó. Joaquim Cassadó era el pare de Gaspar i tenia una influència extraordinària en el començament de la seva carrera. No només per ser el seu primer professor de música, sinó també perquè el va portar a París quan Gaspar tenia només 9 anys perquè pogués estudiar amb Casals. I també perquè va escriure moltes obres per violoncel que Gaspar va acabar estrenant, unes quantes dedicades a ell, com per exemple el quartet de cordes que va estrenar Gaspar, el concert per violoncel i orquestra que Gaspar va estrenar al Palau i també obres per violoncel i piano com la que sentirem ara. La Complanta, però, està dedicada a la germana de Gaspar, Montserrat Cassadó. Després de la Complanta sentirem la Serenade del mateix Gaspar Cassadó. És una de les primeres obres en publicar-se en l'any 1925 i és una obra amb aquesta elegància típica de les obres d'aquesta primera etapa de la vida de Gaspar Cassadó i que formava part també del seu repertori com a violoncel·lista. Té una dedicatòria una mica misteriosa a una tal Madame Princesa tu non taxis, que diu la llegenda Gaspar va trobar en un viatge en vaixell. Per acabar, Ramon tocarà la Madrigal de Granados, escrita en el 1915, que Gaspar va tocar, possiblement estrenar, en el Palau de la Música, el mateix any, amb només 18 anys, en un concert molt senyalat, on va tocar també obres del Joaquim Cassadó i la Sonata de Grieg. Doncs, per acabar, vull mencionar també perquè és interessant que Ramon avui tocarà amb un violoncel de luthier Cagliani, que era d'un deixeble de Cassadó, Ricard Boadella, i que a més tocarà amb un arquet que pertanyia al mateix Gaspar Cassadó i que Cassadó portava en els seus viatges als últims anys. Per tant, primer tocaran la Complanta de Joaquim Cassadó, després la Serenade de Gaspar Cassadó i per acabar la Madrigal de Granados.
Per continuar, jo tocaré dues obres juntament amb la pianista Pilar Guarner. Primer tocarem una obra inèdita que hem preparat especialment per aquest concert. Es diu Sonata, però en realitat és una obra breu en només un moviment. És de l'any 1931. I, a diferència d'algunes altres obres breus de Cassadó, el piano té un gran protagonisme aquí. Sentirem, per exemple, una llarga introducció al piano. I en quant al llenguatge musical, també sentirem moltes diferències amb la serenata que acabem de sentir. Després d'aquesta obra inèdita de Cassadó, tocarem Jueves Santo a Medianoche de Joaquín Turina. Aquesta obra, que en un principi pertanyia a una suite per piano, que es diu Sevilla, va ser transcrita per mateix Turina, dedicada a Cassadó. O sigui, va escriure aquesta transcripció per Cassadó. Aquí, en aquest moviment, Turina fa una descripció de totes les sonoritats d'una processió de Pasqua a mitjanit en un carrer estret a Sevilla. Escoltarem els passos de la processió, escoltarem a la distància una banda de metall, d'instruments de metall, escoltarem també les saetes dels balcons i podrem notar com la processió comença lluny, es va apropant i després torna a allunyar-se. Per tant, començarem amb l'obra de Cassadó i després tocarem el Jueves Santo a Medianoche de Turina.
Doncs ara, a continuació, podrem escoltar dues obres interpretades per la Laura Perebanyes i la pianista Kanako Mizuno. Primer escoltarem el primer moviment de la sonata en mi menor de Brahms, una obra del cànon del violoncel que Casado va interpretar durant tota la seva vida, però que va posar els seus programes de concert especialment en les últimes dècades, durant la seva maduresa com a intèrpret. La va enregistrar en l'any 52 amb el pianista Otto Schulhoff, però potser encara més interessant és la versió que va fer amb Alicia de la Rocha en l'any 56. Tenim una transmissió en directe d'un concert que van fer d'aquesta sonata, que realment és una delícia. I aquests dos músics s'entenien molt bé. Casado coneixia a Alicia des que era molt petita i, de fet, hi ha una nota on l'anomena un petit verdader Mozart. Després de la sonata de Brahms, sentirem l'Allegro Appassionato de Tomàs Buxó Pujades. Tomàs Buxó era un dels compositors catalans de l'època que Casado incloïa regularment als seus programes, sobretot als anys 20 i als 30. I Buxó va dedicar diverses obres a Casado que va estrenar. Per exemple, va estrenar el seu Scherzo al Palau l'any 21. Doncs en aquesta ocasió escoltarem l'Allegro Appassionato, també dedicat a Casado, i abans escoltarem el primer moviment de la sonata en mi menor de Brahms. Laura Perebanyes i Kanako Mizuno.
La següent cel·lista serà la Mariona Camats, que ens tocarà dos moviments de la tercera suite de Bach, del preludi i la sarabanda, i després l'intermezzo de Granados amb la pianista Pilar Guariner. En quant a intermezzo, podem dir que la transcripció que va fer Casado d'aquesta obra de Granados ha sigut igual o més popular que l'original.
Realment s'ha tocat en tots els països durant moltes dècades. I Casado contava als seus alumnes que, desgraciadament, molt al principi de la seva carrera, va vendre els drets de la transició per només $5. Per tant, l'èxit de l'obra no li va portar diners. Aquesta obra, Casado la va tocar com a bis durant molts anys i la va enregistrar fins a 3 vegades. I cada vegada anava fent retocs i canvis a la partitura. I avui la Mariona i la Pilar incorporaran alguns d'aquests canvis que va fer Casado a la partitura en la seva interpretació, que podrem escoltar. Però Mariona començarà, com he dit, amb 2 moviments de la tercera suite de Bach. I com a deixeble de Casals, òbviament, les suites de Bach tenien un lloc central al repertori de Casado. Es nota bastant la influència estilística més en la seva interpretació de les suites. En un escrit, Casado explicava una conversa que havia tingut amb Casals sobre les suites que crec que val la pena llegir. Deia Casado: li vaig dir al mestre, has de publicar les suites de Bach en edició teva, amb digitacions i arcades teves. I Casals em va contestar, no creus que si pogués fer això ja ho hauria fet? En aquell moment no entenia la seva resposta, però ara, amb l'edat, l'entenc molt bé. Molts moments essencials de la interpretació no es poden fixar una vegada per totes. Podem afirmar que un gran intèrpret, al mateix temps, és un improvisador. Mai interpreta una obra 2 vegades de la mateixa manera.
Per finalitzar aquest concert, ara Amat Santacana, juntament amb la pianista Alba Reis, ens tocarà dues obres molt estimades per Caçador. Primer, les 7 variacions sobre un tema de la flauta màgica, Bei Männen welche Leben fühlen, de Beethoven, que era possiblement l'obra de Beethoven predilecta de Caçador. Aquestes variacions són molt elegants i era un tipus d'obra que l'anava com un guant a Caçador. Les trobem en programes de concert tant dels anys 30 com als anys 60, amb la seva dona Chieko Hara, per exemple. Després de les 7 variacions, escoltarem Requiebros, possiblement l'obra més popular de Caçador, que ha estat interpretada milers de vegades en tots els països del món.
És una obra que Casado mateix va enregistrar 3 vegades, al igual que l'Intermezzo de Granados, i que també va anar canviant amb el temps, introduint retocs. És una obra que en la seva primera versió es deia Les Folies, estava dedicada a Casals i Casals la va enregistrar l'any 32. Després Casado va canviar algunes seccions, canviava el nom a Requiebros i després, durant les dècades següents, anys 40, 50, 60, seguia fent canvis com era propi d'ell. Doncs amb les variacions i els requiebros acabem aquest concert i vull donar les gràcies a tothom per assistir a l'organització d'aquesta meravellosa jornada i us deixo amb una descripció de Casado feta per el musicòleg contemporani Federico Sopegna. Cosmopolita sí, ciutadà del món, parlador d'un singular esperanto per tot el que fos música i cordialitat. Era de debò barcelonès fins la mèdula, artista i artesà, constant, romàntic i bon empresari, viatger però fundador d'Iars.
Thank you.